enguany estem iniciant un projecte de digitalització 3D d'objectes de museu, en el qual, en principi, serà per 2019, 2020 i 2021, que el que pretén és fer una selecció dels elements més significatius del patrimoni cultural català en la seva diversitat, tant d'èpoques com d'estils o de tipus de patrimoni, és a dir, tant patrimoni arqueològic com patrimoni artístic o fins i tot també patrimoni etnològic, de tota mena. Aquest projecte es fa amb la col·laboració de diferents museus catalans. Per exemple, avui estem aquí al MENAT, el Museu Nacional d'Arqueologia de Tarragona, però també hi ha altres museus com el Museu Episcopal de Vic o el Museu d'Art de Girona o el Museu Etnològic del Montseny, que també participen i que estan cedint els seus objectes per fer aquests 3Ds. Això es publicarà en el perfil de Patrimoni GenCat que tenim a la plataforma Sketchfab i tots aquests models estaran disponibles per a qualsevol tipus d'utilització. Estan en llicències Creative Commons i només es demana que s'esmenti que formen part d'aquest projecte. Però es poden reutilitzar, fins i tot imprimir, per escoles, per instituts, per recerca, etc. La tècnica que utilitzem per fer aquests models 3D és la fotogrametria, que es basa en la presa d'imatges de l'objecte des de tots els punts de vista possibles. A partir d'aquí hi ha una sèrie de programes que tracten aquestes imatges, aquestes fotografies, i en creen el model 3D. Això es pot fer amb alta qualitat per objectius de conservació o de restauració, amb càmeres professionals, amb centenars de fotografies, amb una il·luminació específica, o bé també per objectius de difusió o de treball escolar, per exemple, es pot fer fins i tot amb un simple mòbil, amb alguna de les aplicacions que hi ha per generar models 3D, que ara la veritat és que funcionen força bé i són molt ràpides. Simplement en fer 40 o 50 fotografies de l'objecte, són capaces de retornar-te a un model 3D de força bona qualitat. Associat a la realització d'aquests escanejos d'objectes, en els propis museus on fem aquesta operació, també fem tallers perquè un altre dels objectius del programa és formar a tot el sector del patrimoni en aquesta tecnologia i que d'aquesta forma els museus, tant els que fan aquest escaneig com els que poden participar d'aquests tallers, que puguin veure de quina manera la creació de models 3D es pot insertar dintre de la seva feina diària, sigui per conservació, per documentació, per temes de comunicació, publicar a xarxes, etcètera.